la neguen, presumim. Hi havia una vegada un niu ple d'ous. Una parella d'ànecs esperaven el naixement dels seus fills. Un dia els ous es van començar a esquerdar. Quina emoció! Que bé, ja neixen! I van sortir uns aneguets groguets, marronets, preciosos. Quedava un ou per obrir, però finalment ho va fer. Mai havíem vist un aneguet com aquell, amb totes les plomes de colors diferents. Tot d'una va córrer la vol i molts animals anaren a veure'l. I van anar els flamencs. Oh, quin aneguet més preciós! També hi van anar els conills. Oh, quin bec més estilós! També hi van anar fins allà les serps. Quan el van sentir xerrar, també van anar les guineus. Educat, ja sap xerrar. El seu germà només fa dir quac, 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 quac. L'aneguet era tan presumit que només volia mirar-se l'aigua dels aiguamolls mentre els seus germans nedaven. Quan anaven tots a passejar, sempre volia anar primer i pegava s'empentes en els seus germans. Ell només volia passejar perquè els altres animals li diguessin lo preciós que era. Oh! Per això, tothom li deia l'aneguet presumit, però ell no havia après a nedar. Un dia passava per allà un caçador i quan el va veure va dir... Quan el va caçar, van caure tots dos dins l'aigua moll. Auxili! Auxili! Els seus germans van córrer a salvar-lo perquè sabien que ell no sabia nedar. Després, l'aneguet presumit va demanar perdó als seus germans i els hi va donar les gràcies per haver-lo salvat. I se'n va donar compte que ell no era un aneguet, sinó que era un... Llavor! I conte contat, aquest conte... S'ha acabat!